Ara el company Freddy ens llegirà un poema. Segur que el coneixeu. Es titula Assumiràs la veu d'un poble. Avui m'han passat els companys un poema que no és meu, per variar. De tant en tant també dic poemes que no són meus. Molt d'acord amb el que diu el Vicenç i afirmar que la Conselleria d'Interior està prevaricant, perquè el que està fent és una qüestió il·legal. Els Mossos no poden treure la gent del carrer, no tenen cap potestat. I la Conselleria no és ningú per ordenar-los-hi, però bueno. Però què collons li ha dit amb ell? Amb ells els ha dit el senyor Elena i un tal senyor que es deia Oriol Amorós, que és el director de la policia, que us he dit moltes vegades que aquest senyor era un exmilitant de l'MDT Tercera Assemblea. Què manda huevos? Dedicada a tu, Oriol, amic meu, quan estàvem a l'MDT junts. Bueno, el poema aquest es diu Assumireu la veu d'un poble i diu així: assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera i tindrà fam i tindrà set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens i tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No l'han parit per dormir, et pariren per vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble i el seu silenci. Deixaràs comptar les síl·labes, de fer-te nuts de la corbata. Seràs un poble caminant entre una marca polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci. Car diràs les paraules justes, les diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament i radament, sense pensar en ningú na posteritat, com no sigui la del teu poble. Potser et maten, o potser se'n riguin, o potser et delatin. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res, sinó ser poble. Visca la terra lliure!